Fa 3 anys que va començar la seva andadura, el Festival Internacional de Música de Càmera de Castelló, que té com a objectiu fomentar la música de càmera en l'àmbit de la província, promovent la participació de joves intèrprets procedents de tot el món i al mateix temps també com no potenciar el talent dels joves de la nostra província. Tant l'Associació L'Orfeu Musical com la Direcció Artística del Festival tenen el fort compromís de consolidar a Mr. Midi el festival com un dels principals dels que es fan a Europa.